I ara ja el tenim a la nostra disposició. Aquí tenim el Jaume Ponsarnau. Sempre tinc problemes amb el pinganillo, Jaume. Sí, ara me'l col·loco bé. Bé, Jaume, Manresa Call. Aquest és un partit, nosaltres dèiem, per continuar somiant una miqueta amb la Copa del Rei. Sí, sí, la veritat és que és un partit per intentar que el Congost continuï sent algo especial, que és on estem millor i on estem més forts, a pesar de sortir d'una setmana complexa per nosaltres, no? Perquè el Román no l'hem tingut i segurament no podrà jugar, i l'Alan Hanga no l'hem tingut en tota la setmana, i ens ha afectat, per immaduresa d'equip, ens ha afectat molt amb el nostre treball, i bueno, doncs, no arribem de la millor manera possible, però anem a intentar-ho. Jaume, és evident que l'equip ha millorat molt fora de casa respecte a l'any passat. Som més competitius. Però què li falta a l'equip per fer aquell pas endavant i guanyar els partits? Perquè, per exemple, vau competir fins al final a Sant Sebastià, però vau perdre. Què li falta a l'equip? Madurar. Ens falta madurar i entendre el que passa als dos costats del camp com algo molt important. Hi ha moments que o juguem bé en atac, o sobretot a fora de casa, o juguem bé en defensa. Però no trobem la regularitat en tot el nostre joc. I això ens falta. I això necessitem temps, necessitem viure experiències. Com a equip jove que som, necessitem fumre'ns-la, no? I tindre experiències dures, com perquè ens n'adonem i que siguem cada vegada més consistents. Hi ha una cosa clara, no, Jaume? Que el CAI és un rival que si et descuides una miqueta, no saps com, la gent està confiada i te la fum. El CAI és un equip molt llarg, amb molta gent, amb molt bons jugadors, amb un equilibri bo entre talent i experiència i ofici, i aleshores qualsevol jugador et pot destarotar, no? A més, tenen jugadors que de per si sols poden assumir responsabilitat i poden fer canviar els partits, i has d'estar a l'aguait, has d'estar preparat, has de donar resposta a cada moment, i això sí, molt important, sent tu, no? En cap moment deixar-te caure amb el seu joc. Jaume, amb aquest sidral ara que hi ha de l'NBA, que és un sidral imponent, és imponent, es deia fins i tot Paul Pierce, no estem parlant d'un xitxarel·lo, el CAI de Saragossa, és veritat que has parlat amb el teu president i li has demanat el fitxatge de Kevin Garnett? No, és veritat. És una broma. Però sí que m'agradaria que em comentessis com afecta això l'entrenador del Manresa, que és un equip més modest, tot aquest sarau d'homes, de jugadors, de noms, de fitxatges, de rumors, de jugadors de l'NBA cap a Europa. Tu com ho veus? Jo ho veig com una cosa atractiva a curt termini, però com una cosa molt negativa a mig i llarg termini. Estem d'acord. Com una cosa que al final, a la nostra lliga, que d'això vivim, no?, de la nostra lliga i del nostre bàsquet, a la curta o a la mitja es veurà desprestigiada. I això no ens ho podem permetre. Nosaltres hem de fer valdre tots els valors d'aquesta lliga, que són uns valors especials, potser inferiors als de la millor lliga del món, però amb altres coses superiors. I amb això, amb aquests valors en què la nostra lliga és superior, com per exemple la passió que avui podreu viure aquí, no?, aquesta passió és una passió que amb crispetes no es pot viure, no? I aquesta és una passió que nosaltres l'hem de fer valdre, l'hem de valorar i tots plegats ja hem de creure i l'hem de prestigiar. Tot i això, ja és una última pregunta. Amb el Pere Capdevila heu pensat que si finalment es fa efectiu el lockout de l'NBA, doncs tenir alguna incorporació, alguna possibilitat, i heu pensat o gens ni mica? No hi hem pensat. Jo crec que sóc entrenador fa temps d'aquest equip i d'aquesta realitat i d'aquest club, entre altres coses, perquè totes les coses que ens hem plantejat ens hem plantejat des de la factibilitat. Ara jo això no creiem que és factible. Moltes gràcies, Jaume, per les teves paraules. A vosaltres. Molt bé, Nacho, ja veuen, Jaume Ponsarnau és un entrenador que trepitja de peus a terra.